de com pensava començar, no? És a dir, és veritat, soc pediatre, no? Fa molts anys, ara fa molts anys que no faig de pediatre, ja només faig de pediatre amb els meus 6 nets que tinc, que de tant en tant em toca visitar-los, i encara l'encerto, no? L'encerto, si no, no ho faria, no? Però la veritat és que sí que estem en una situació complicada i difícil, no? És una situació nova, no? Que jo sempre explico una cosa. Tu ets pediatre o ets metge, estàs de guàrdia, de cop t'arriba un malalt que té un fallo multifuncional, que està absolutament xocat, i tu en aquest malalt agafes, el recuperes, li poses una via per passar-li líquids, li poses respiració assistida, escolta'm, ara li puja el potassi, ara se li ha de passar més líquid, ara s'ha de fer això, ara s'ha de fer allò, donem-li un antibiòtic per tenir cobertura, vas fent coses, i al cap de 3 anys no sabem què té. I aquest és el drama que tenim. És a dir, que estem en una situació crítica, una situació molt difícil, no només a Catalunya, sinó a Espanya, a Europa, i el problema que tenim és que tenim un malalt que exactament no sabem què té i anem donant bandades d'un cantó a un altre, ara falta això, ara falta allò, i no es veu una línia clara. Per tant, nosaltres tenim una situació greu d'una crisi de la construcció, una crisi financera, una crisi social molt important. Tenim una crisi institucional i de model d'estat aquí a nivell de l'estat espanyol, i tenim una crisi important d'algunes administracions públiques, ja no diguem de la Generalitat, que està en una situació econòmica lamentable i que evidentment complica molt les coses i complica molt la vida. I tenim com a fet diferencial trist a nivell de l'estat espanyol i de Catalunya una cosa que és un llast dramàtic, i és una xifra d'atur que altres països no tenen, que és del 22,85%, 5.273.000 persones aturades a nivell de l'estat espanyol, que és una xifra, escolta'm, incomprensible. Com hem arribat aquí i ens comparem amb altres països que són menys actius que nosaltres i que en canvi tenen unes xifres d'atur diferents de les nostres. La ciutat de Barcelona, que és una ciutat... Tothom està enamorat de la ciutat de Barcelona, és una ciutat que té 108.000 persones aturades, el 17,2%. El 31% dels aturats de la ciutat de Barcelona tenen menys de 34 anys. I el 60% d'aquests aturats només tenen estudis obligatoris bàsics. I aquesta és una situació difícil, complicada, que ens obliga a donar resposta i que moltes respostes com a alcalde no les tens, però que és evident que tots hem d'intentar apoyar per sortir d'aquesta situació que estem. Que per altra part és una situació que jo sempre dic, si algú té capacitat de treure'ns d'aquesta situació de crisi econòmica és la ciutat de Barcelona. Hi ha poques ciutats en el món que tinguin les possibilitats de la ciutat de Barcelona. Jo fa 7 mesos que soc alcalde d'aquesta ciutat i el primer que hem fet és fer un bon equip. Jo crec que tinc un bon equip de regidors. Segona cosa que hem fet és fer un magnífic equip gerencial sota la direcció d'una persona que és en Constantí Serrallonga i acompanyat de molta gent, alguns que ja estaven a la casa i que, escolta'm, tothom està remant en una bona direcció. I primer planteig que nosaltres ens fem és que nosaltres hem de ser exemplars i que nosaltres hem de fer les coses ben fetes. I les coses ben fetes passen per fer un pressupost ben fet,
que no sigui imaginatiu i que no sigui un disbarat, no? I nosaltres ens hem posat al cap una cosa que la gent, quan ho explico, hi ha cops que se'n riu, però que a més complirem. Nosaltres pagarem a final d'any a 30 dies. Pagarem a 30 dies. Per què? Perquè ens hi va una cosa bàsica, que és la confiança. En aquest moment, en aquest país, hi ha un problema de confiança. I nosaltres necessitem generar confiança. Barcelona és una ciutat que, si nosaltres no estem molt endeutats, nosaltres hem passat d'un endeutament de 800 milions d'euros, en 2 anys hem passat a 1.200, no arriba. Però nosaltres, si complim les coses, si fem bé les coses, nosaltres no estem en una situació límit. Hem d'apretar el cinturó, però no estem en una situació límit. I per tant, nosaltres jo crec que estem amb unes potencialitats tremendes de sortir d'aquesta situació de crisi, de poder fer les coses ben fetes. Ens haurem d'apretar el cinturó en aquest any 2012, però 2013, 2014, jo crec que tenim grans possibilitats de poder fer moltes coses i en sortir-se'n. I per tant, jo crec que aquest és un aspecte absolutament bàsic. Amb una ciutat atractiva i amb una ciutat que té algunes coses positives que no té ningú. Ningú. Aquí estem, escolta, és que estem en un lloc que a mi em va bé, perquè estem al mig del port. Nosaltres tenim un port, tenim un aeroport, tenim una zona franca, tenim una fira, tenim Mercabarna, tot això està separat 100 metres o 200 metres un de l'altre. La plataforma logística més important de la Mediterrània. Ja que estic aquí, i encara que no estiguem en època electoral, tu mires aquí i veus un dels somnis del senyor Trias, que no és per ara, però els somnis s'han de tenir sempre, no? Tu veus això d'aquí davant, amb aquests tinglados i amb aquestes magatzems de gra, te n'adones que no té cap lògica això aquí. No té cap lògica això aquí. Vosaltres us imagineu això convertit en ciutat? En llocs que siguin vivers d'empreses, que siguin... Això ho mires, dius, escolta, però si això és extraordinari. Això és una cosa única que té Barcelona que no té altres ciutats. Això no es fa en 4 dies, ni en 5 anys, ni en 10 anys. Però aquest és una part del futur de la nostra ciutat. I el que hem de fer i el que hem de tenir clar és quines són les nostres prioritats en una situació com aquesta. Si tenim una plataforma logística com aquesta, quina és la prioritat número 1? Poder treure la mercaderia d'aquest port. I per tant, el que no té sentit és que s'estigui fent aquí una ampliació del port, que és espectacular, 500 milions d'euros està gastant, està invertint Hutchison, una empresa xinesa aquí, amb el compromís que podria treure les mercaderies i no li hem fet el sistema per treure les mercaderies. Ara ho estem fent d'una manera provisional, però no consisteix en fer les coses provisionals, sinó que les hem de fer d'una manera definitiva. I tenim una ciutat que quan et passeixes pel món, tothom creu en Barcelona. Tothom vol invertir en Barcelona. Tu expliques que Barcelona serà una Smart City, que estarem a primera fila de ciutats intel·ligents, i tothom et diu que sí, tothom vol venir aquí. Tothom vol venir aquí. Doncs ho hem d'aprofitar. Nosaltres hem guanyat ser la seu dels mòbils fins al 2018. I ho hem guanyat. I ho hem guanyat no amb uns qualsevol, ho hem guanyat a París. I volen venir. I les empreses es volen venir a instal·lar aquí. I aquesta és una aposta que nosaltres hem de fer. Una aposta que combina una situació d'indústria, comerç, turisme i noves tecnologies. I això poques ciutats tenen aquesta diversitat, però al mateix temps amb aquesta força. Tenim un turisme de 8 milions de persones. Tenim un comerç important.
Tenim una indústria que no l'hem de deixar sortir més de la ciutat de Barcelona. Ens hem de quedar a la indústria que hi ha. No l'hem de treure més, no? I tenim la possibilitat, a través del 22 i de zones al cantó del 22 d'aconseguir atracció de capital i convertir Barcelona no només en la capital de mòbil, sinó en una Smart City i en una ciutat que sigui referent. La gent ve aquí i el que fa aquí ho explica al món. Aquests dies, una cosa més senzilla, 4.000 persones, 4.000 concessionaris de la Casa Peugeot els tenim aquí a Barcelona per ensenyar el nou model Peugeot. Per què? Perquè ells diuen, escolti, vostè no sap la força que té la paraula Barcelona. Sí que ho sabem. S'ho hem de creure, s'ho hem de creure. El que es fa a Barcelona es ven al món. El que es fa a Barcelona es ven al món. Qualsevol jove, qualsevol emprenedor que faci una cosa i la faci a Barcelona, la vendrà al món. Vas amb la marca Barcelona i es ven al món. I això és molt important i hem de preservar aquesta marca. Aquesta marca té una potència increïble i l'hem de preservar i l'hem de posar al servei dels emprenedors. L'hem de posar al servei vostre, de la gent jove, de la gent que vol fer això, no? I hem de ser capaços que aquesta ciutat sigui una ciutat amable, que sigui una ciutat que generi atracció de noves iniciatives empresarials, que vol dir canvis de conceptes de negoci. Estem sentats aquí a la taula i cada un m'explica una història quina més diferent de l'altra. Canvia el món, no? I nosaltres hem de creure en aquesta gent nova, en aquesta gent amb capacitat d'idear, no? Tenim un problema que no és tal problema de totes maneres. Nosaltres tenim que aquesta ciutat no anirà endavant si no fa l'aposta per l'excel·lència i no fa l'aposta pel coneixement. Tenim universitats, tenim escoles de primera, però li hem de donar molt més impuls i ens ho hem de creure. Ens ho hem de creure. Tenim gent molt bona, tenim escoles, tenim universitats de primeríssima fila. Hi ha cops que es diu que les universitats que tenim... No és veritat. Tenim universitats de primera, tenim centres de recerca com no havíem tingut mai. Tenim la possibilitat que molta gent que vol fer el màster vingui aquí i que a partir d'aquesta gent tingui aquest criteri empresarial. Sí que tenim un problema, que és el ser capaços que a la universitat, a les escoles, es fiqui aquesta idea de la necessitat de l'empresari. Això sí que no funciona. Sempre dic, escolta, nosaltres hem d'aconseguir arribar a tothom. Jo recordo quan estava a Sanitat, jo em reunia amb la gent que feien aquestes sèries. Quan em deien, escolta, amb una sèrie d'aquestes que fan Poble Nou o el que sigui, deia, aniré a veure qui ha escrit la sèrie. Benet Xornet, normalment. Anaves a veure. Escolta'm, què necessites? Necessito que digueu això sobre la sida, sobre l'homosexualitat, sobre tal cosa, sobre tal altra, sobre prevenció sanitària, sobre les vacunes, sobre... Necessitem que a nivell dels mitjans de comunicació s'expliqui el que és el món empresarial. S'expliqui, que es posi en valor el món empresarial. Això és absolutament importantíssim, que la gent assumeixi riscos, que la gent entengui que si falla en el seu projecte empresarial vol dir que té una experiència i ja en pot fer una altra. Perquè si no, no ens en sortirem, no? I això jo crec que és molt, molt important. I necessitem una cosa, que és la que ens falla més en aquest país, que és la formació professional. Si nosaltres volem corregir les taxes d'atur que tenim, la formació professional ha d'anar lligada a les empreses. Agradi o no, a segons qui. Agradi o no, ja ho dic claríssimament, en els sindicats. És a dir, és absolutament necessari que tothom entengui que això passa per les empreses. No com mà d'obra barata, sinó com a necessitat que aquestes persones es formin i trobin després una via de treball i de desenvolupament. I això és molt important. I jo crec que hi ha una altra cosa important.
Les administracions públiques hem d'entendre que no ho podem fer tot. I les administracions públiques, sobretot, no hem de fer una cosa que jo crec que és un gravíssim error, fer la competència a la privada. El que fa la privada no ho hem de fer nosaltres. Hem de tenir una col·laboració públic-privat, hem de tenir un partenariat públic-privat, sapiguent cadascun quin és el paper que ha de fer cadascun. Perquè cada un té un paper i una responsabilitat. L'administració no pot deixar de tenir una responsabilitat. L'administració, en molts casos, amb serveis, és el garant de la qualitat d'aquests serveis i amb això no podem dimitir. No podem de cap de les maneres, però no vol dir que moltes de les coses no les puguem fer a través de la col·laboració amb el partenariat privat amb una relació clara, transparent i molt clara de quin treball hem de fer cadascun de nosaltres. I tenim una gran responsabilitat. Crec que l'Ajuntament de Barcelona té una gran responsabilitat. Davant d'una marca com la que tenim, nosaltres hem de fer una aposta claríssima a la internacionalització. I nosaltres hem de tenir claríssim quin paper ha de jugar l'administració pública amb això. Per exemple, jo arribo a l'Ajuntament de Barcelona, quins programes tenim? Què anem a fer a nivell internacional? Nosaltres podem tenir una relació molt important amb països perquè tinguem gent aquí. Filipines, és important, tenim molts filipins aquí. Perú, és veritat, hi ha molta gent del Perú aquí, a Bolívia, hi ha gent de Bolívia aquí. Però nosaltres, com a ciutat, hem de fer una aposta molt clara. Europa, la Xina, Estats Units, Brasil. Perquè els mercats estan on estan, la Índia. I hem d'obrir nous mercats i hem de ser capaços de fer aquest paper d'una Barcelona amb una capacitat d'estar connectada amb el món i de donar resposta al món. Per això, escolteu, nosaltres vam entrar fa 6 mesos a l'Ajuntament de Barcelona. El primer que vam fer va ser crear aquesta taula Barcelona Creixement. Quina finalitat? La nostra obsessió és l'atur. La meva obsessió és l'atur. Nosaltres som capaços de crear empresa, crear riquesa i crear llocs de treball o estem equivocats? Però no crear atur reunint-se en una taula i estar mesos i mesos i mesos discutint la teoria. No, diguent, escolta'm, va, vinga, ens assentem, presenteu coses. Què fem? Això i això. Va, posem-ho en funcionament. Perquè la gràcia és aquesta, no de fer filosofia, que està bé, sinó de buscar els resultats. 300 propostes, 30, doncs 30 que es posin en funcionament. 30 que es posin en funcionament. I veiem dintre d'uns mesos com funcionen. Si no funcionen, per què no han funcionat? Com les corregim? Com aconseguim que flueixi diners per ajudar els emprenedors? Com fem les coses? Com fem això? Escolta'm, de buscar aquesta col·laboració i aquesta entesa i aquesta manera de funcionar i fer aquests programes de col·laboració que ens permeten el fer i el ser capaços de tenir una col·laboració estreta de l'administració amb la gent que comença. I aquest jo crec que és la gràcia de tot això. En molts casos es parla de Barcelona i no es diu la veritat. Barcelona té una capacitat emprenedora increïble, molt superior a altres ciutats, ja no d'Espanya, sinó d'Europa. El que hem de fer és ser capaços de treure-li el màxim suc possible amb això. I jo crec que hi ha una cosa important, que això no sigui tant un paper d'administració com sigui un paper que recaigui en els altres. Perquè això genera orgull i fa que les coses funcionin millor. I aquesta és l'aposta que jo us ofereixo a tots vosaltres, a través de les eines que tenim, de l'Ajuntament, de Barcelona Activa, d'aquesta taula que tenim nosaltres de Barcelona Creixement, el ser capaços de generar propostes i aplicar-les. Aplicar-les. A mi no m'interessa el discurs, jo dic aplicar-les. Resultats, avaluació, funciona, no funciona, això continua endavant, això ho hem de corregir. Jo crec que aquesta
és la gràcia que tenim avui dia. Jo crec que hem començat amb força amb aquest tema, jo crec que les coses aniran bé. Jo crec que Barcelona té moltes possibilitats, moltes. Jo crec que el 2013 i el 2014 Barcelona farà un salt important endavant, aquesta és la veritat. Jo crec que Barcelona és la ciutat que traurà a Catalunya i a Espanya d'aquesta situació de crisi econòmica, i això ho farà no gràcies a les administracions. Home, les administracions, si ho fem malament, podem enfonsar-ho tot, no? Però això es fa gràcies a que tenim molta gent amb capacitat de tirar endavant, no? I escolteu, jo us demano a tots que us assumeu amb aquesta capacitat d'optimisme, d'orgull del que som. Em repetiré una cosa que els periodistes ja fan broma, perquè utilitzo sempre les paraules d'en Joaquim Maria Pujal: la força d'una ciutat la dona la gent. Junts som imbatibles, i escolteu, nosaltres, si ens ho proposem, podem fer que aquesta ciutat sigui la ciutat millor del món. Tothom vol venir aquí, tothom. Jo no em trobo ningú que no vulgui venir, tothom vol venir. Doncs escolta'm, estiguem orgullosos del que som. Si estem orgullosos del que som i som capaços de calcular les forces que tenim, que en tenim moltes, doncs podem fer que les coses vagin molt endavant. Gràcies. Jo crec que vostè ho ha dit molt bé, és a dir, davant d'un projecte així, nosaltres no hem de girar mai l'esquena. És un projecte barceloní, però que si es converteix en realitat, perquè això actualment són sondejos, no? Però si es convertia en realitat és un projecte que no és Barcelona, sinó que és un projecte que tindria abast metropolità, i és evident que és una cosa important, però s'ha de fer ben fet, perquè segons quines coses jo llegeixo, jo dic que això no és fer-ho bé. És a dir, si el que hem de fer és tonteries, les tonteries no es poden fer a la vida. És a dir, el fer una aposta perquè et converteixis en un lloc d'oci que sigui referent, doncs està molt bé, pot crear molts llocs de treball, però això s'ha de fer molt ben fet, amb molt de seny, amb sentit comú. Tenim coses positives. Nosaltres, escolta'm, la situació geogràfica, el mar, la situació que tenim, el clima que tenim, això, poques ciutats poden donar una cosa com aquesta. Per tant, això és un positiu que tenim, és una ciutat atractiva, que la gent vol venir, tenim 8 milions de turistes, per tant, escolta, això és un èxit, per tant, no està malament. Ara, jo crec que això se n'està fent una propaganda d'una cosa que s'ha d'estar molt atent, perquè això s'hi ha de posar molt de sentit comú. Ja vam viure fa poc temps aquesta situació amb els monegros, que no sé què s'havia de fer, i després hi ha el perill d'això acabar dient tonteries. Jo crec que això s'ha de fer amb sentit comú, amb calmes. És un projecte que si surt seria positiu, però que no pot ser a qualsevol preu. Això no pot ser a qualsevol preu. I per tant les coses s'han de fer ben fetes. No, és que no puc estar més d'acord amb vostè. És a dir, nosaltres tenim un problema que és l'anglès. Aquesta ciutat té un problema que és l'anglès. Tota Espanya té un problema que és l'anglès. Hem cregut que amb el castellà podíem anar a tot el món, i la llengua mundial amb què et comuniques mundialment és l'anglès. La gent de la meva generació aprenia en francès. I jo crec que la gent, quan pots, els meus fills tots parlen perfecte l'anglès. El que passa és que això no és la norma general. I tenim una situació que no pot ser que uns pocs sàpiguen bé l'anglès i que no sigui tota la població que aprengui bé l'anglès. I això jo crec que passa no per posar classes d'anglès, sinó que això passa perquè els professors
siguin capaços de donar classes en anglès de la seva assignatura. I això no és fàcil, això és complicat, això jo crec que exigeix una transformació, per això ens ho hem de ficar al cap, és a dir, avui dia l'anglès s'ha convertit en una eina fonamental, fonamental. Potser dintre uns anys serà el xinès, que no ho sabem, perquè això tindrem evolucions, però avui dia l'anglès és fonamental. I nosaltres necessitem gent. Sí que és veritat que hi ha molta gent que fa esforços importants, és a dir, si tu vas en els cursos de formació continuada que fan els sindicats, et trobes que fan cursos de rus. L'altre dia jo vaig anar a comissions obreres i em trobo, aquí què feu? Classes de rus, ostres. Diu, escolti'm, és que si una persona diu 4 coses de rus té feina. Escolta, és important. Que els sindicats se n'adonguin d'això és molt important. Veus, a la vida no plou ningú mai a favor de tothom alhora, no? Home, jo faria una reflexió d'això, no? De dir, a la vida no es construeix mai des de la por. És a dir, quan hi ha oportunitats s'han d'aprofitar. El que jo estic convençut que des de la por i des del tancar-se no es construeix. Jo sóc dels que jo crec que nosaltres hem de defensar, hem d'ajudar al màxim a les empreses catalanes, jo crec que això ens ho hem de ficar al cap, però sempre amb un criteri obert perquè l'intentar posar barreres al camp al final no funcionen. Al final no funcionen i et vas quedant sol. Per tant, jo sempre dic, escolta, amb una iniciativa com aquesta, que jo crec que és més un globus sonda que altra cosa, s'ha de veure si pot anar o no pot anar, probablement això no va així, no? Però jo crec que la mentalitat de dir ens tanquem és una equivocació. Jo crec que la mentalitat és de com competim en el món, en un món globalitzat, no? Perquè si intentes estar tancat, no funciona. Jo crec que avui dia les noves tecnologies, els nous plantejaments, suprimeixen les barreres, estem davant d'una revolució intensíssima que canvia les coses, canvia el funcionament de les coses i jo crec que hem de mirar el món d'una manera diferent i no dir, cuidado que venen de fora. Jo dic, no, escolta'm, si venen de fora i venen a fer coses positives, el que hem de veure és com nosaltres incidim sobre aquestes coses positives. I aquest jo crec que és el plantejament de fons que un s'ha de fer sempre davant del futur. És a dir, escolta'm, ara no ens enganyem, Spanair no és l'eina bàsica per portar turisme a la ciutat. Aquesta ciutat rep turisme i el rep en quantitat i el rep per tots cantons. I quan una empresa s'enfonsa, immediatament apareixen altres que prenen la seva posició. I no és casual, a més, i això funciona amb uns criteris de mercat en ocasions duríssims, duríssims. L'opció Spanair es va prendre fa temps, no és una decisió que hagi pres el govern de l'Ajuntament de Barcelona d'en Xavier Trias. Jo és una decisió que he apoyat, en el seu dia he dit que era una opció d'altíssim risc. Spanair com a empresa no ha anat bé, i per tant és una empresa que ha anat en una situació trista, lamentable, de fallida, que fins a l'últim segon nosaltres hem intentat una cosa molt important i és d'evitar la fallida venent-la. I aquesta ha sigut la feina que jo he viscut els últims mesos d'intentar veure com aconseguíem que Spanair es comprés. I la veritat és que Qatar va estar a punt, uns xinesos també, però el que aprens a la vida, i sempre se n'aprèn, jo crec que hi ha coses que ja les hauríem de saber, però
sempre se n'aprèn alguna de nova, i és que aquestes coses, poca broma, i hi ha gent que no vol en absolut que Spanair triomfés, volien que s'enfonsés, que jugaven duríssimament en contra la possible competència d'Spanair i que hi ha gent que no vol de cap de les maneres que Barcelona sigui un hub. I per això aquí la gran discussió de qui mana en l'aeroport de Barcelona. Sincerament, amb tota la història d'Spanair hi ha una cosa que a mi em posa una mica trist, i és la manca de capital de risc que no és de les administracions públiques, sinó de la societat civil envers Spanair. Jo vist des de fora, jo dic, home, doncs, aquest país, si no som capaços d'arriscar i apretar fort, doncs tot ens petarà a les mans. Perquè el patriotisme és defensar la llengua, és defensar segons quines coses, tal i qual, però també estar orgullosos i defensar segons quines coses nostres i entendre que hi ha coses que són bàsiques que no es poden tolerar. Coses que no es poden tolerar. Jo crec que la ministra l'altre dia va fer unes declaracions que se n'ha arrepentit perquè jo crec que es va equivocar, però li va sortir del cor, que diu, escolta'm, el que no pot ser és que l'aeroport de Barcelona competeixi amb el de Madrid. Doncs això nosaltres hem de competir. Hem de competir amb tothom i agressivament, com la Fira de Barcelona competeix. Escolta, el dia que la Fira de Barcelona d'una punyetera vegada va entendre que el que havíem era d'estar units tots i de competir, doncs ha canviat la Fira. Ha canviat la Fira de Barcelona. I és un problema que ens ho hem de ficar al cap, hem de competir, i que ens vulguin evitar que competim, doncs és trist, és lamentable i bastant vergonyós. Però és veritat que en aquest país hi ha un problema de finançament, que hem de buscar solucions al finançament perquè no té sentit que persones que tinguin idees positives no les puguin desenvolupar per culpa del finançament. Nosaltres, com a administració, dintre les nostres limitacions, hem de procurar ajudar al màxim i, per tant, jo ja li dic que Barcelona Activa està a la seva disposició per intentar buscar solucions, perquè jo crec que sí, que és molt trist que segons quines coses fracassen o empreses que han de tancar per culpa d'una manca de finançament en un moment determinat. Jo crec que això és molt trist, és lamentable i que no hauria de ser així. I aquest és l'esforç màxim que hem de fer, perquè o ens creiem de debò això que diem, que hem d'ajudar els emprenedors, o prendrem mal. Prendrem mal. Ja l'estem prenent, el mal, però prendrem molt de mal, no? I aquí els esforços màxims se'ls hem de dirigir en aquest sentit. És evident que el finançament no vindrà de les administracions públiques, i això no em canso d'explicar-ho. És a dir, les administracions públiques no estan per finançar no sé què. Les administracions públiques sí que estan per introduir dintre la gestió de l'administració pública la innovació. Si nosaltres volem ser la capital dels mòbils, nosaltres l'administració pública l'hem d'actualitzar amb la tecnologia dels mòbils. Si nosaltres volem ser una Smart City, no pot ser que nosaltres no estiguem en punta de les noves tecnologies. Perquè això dona vida. Per això dona vida pels serveis que vostè em donarà, però no perquè jo li doni uns diners per capitalitzar no sé què. Jo l'he d'ajudar a vostè perquè les coses puguin anar endavant. I això jo crec que és l'obligació que tenim des de l'administració pública de fer aquestes apostes i fer un seguiment de llavors del que es fa perquè els diners que es gastin bé. Perquè fixi's, després d'estudiar tot el que passa amb Spanair, que jo no m'arrepenteixo d'haver assumit uns riscos, però jo dic, escolteu, això és molt trist acabar perdent un munt de diners. Em quedaria amb dues coses claus que ha dit. Una, que no hem d'actuar amb la por al cos, perquè la por coarta qualsevol activitat, i que l'hem de viure la vida amb els somnis,
amb aquelles coses que ens fan il·lusió. És una parella d'asos. Perquè hi hagi pòquer o repòquer en fan falta uns quants més, però per això estem tots aquí fent pinya. I jo te n'afegeixo una altra. Encara que no tinguis majoria absoluta, no et desanimis mai perquè al final tens la raó.